La falta la picarà Memphis, la penjarà a l'olla. S'han incorporat els centrals, també Braithwaite, que va bé per alt. De Jong corre per allà, també. La centrada de Memphis és boníssima, la rematada, Piqué, gol! Gol! De Gerard Piqué, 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 Piqué. Sempre culer Gerard Piqué. Sempre culer Gerard Piqué. Centrada milimètrica de Memphis que les posa de nassos. Desmarcatge intel·ligent de Gerard Piqué i la rematada de cap inapel·lable. Gerard Piqué sempre culer, Gerard Piqué etern culer, Gerard Piqué marcant la diferència fora i dins dels terrenys de joc. Gol del Barça, gol de Gerard Piqué, Barça 1, Reial Societat 0. Bona pressió d'Eric Garcia, l'àrbitre diu que no és falta, recupera la pilota De Jong a l'extrem, la centrada, el segon pal és boníssima, la rematada i el gol de Braithwaite! Gol, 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 de Martinet Braithwaite. Recuperació de pilota del Barça. Com aixeca el cap de Jong. Veu desmarcat el segon pal Martinet Braithwaite. Li posa una pilota perfecta i arribant des del darrere la rematada de cap del danès. Impecable, inapel·lable, perfecte, gol del Barça. Gol de Martin Braithwaite, Barça 2, Reial Societat 0. A veure, Braithwaite, Pedri, apareix per l'esquerra Alba, l'ajuda Memphis fent d'extrem, Memphis encara, bona passada de Memphis per Alba, Alba guanya la línia de fons, la centrada la treu al porter, la rematada de Martinet, gol! Gol! Gol, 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 gol de Martinet Braithwaite. Molta atenció amb Memphis, molta atenció amb aquest futbolista que té desequilibri, ha rebut a la banda esquerra a la zona de l'extrem, ha encarat el defensa, ha generat un espai per Jordi Alba, li ha posat una pilota boníssima a l'interior de l'àrea. Alba ha guanyat la línia de fons, la centrada la desvia Remiro, deixa la pilota morta a la frontal de la petita i apareix Martinet Braithwaite per fer el tercer. Gol del Barça, gol de Martin Braithwaite. A punt d'arribar al quart d'hora de la segona part, Barça 3, Reial Societat 0. Ataca la Reial Societat per dins, bona anticipació defensiva de l'anglès, se la queda Griezmann creua la línia de mig, agafa el carril del mig, està absolutament Sergi Roberto, la dona a la dreta per Braithwaite, entra a l'àrea Braithwaite, continua Braithwaite, la centrada, la rematada, Sergi Roberto, gol! Gol, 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 tots tranquils, gol del Barça, gol de Sergi Roberto, assistència boníssima, sabeu d'aquí, de l'home del partit, Martinet Braithwaite, ha marcat el Barça, ha marcat Sergi Roberto, torna la calma, respira el Camp Nou, Barça 4, Reial Societat 2, Sergi Roberto.